abans volem parlar amb la Betlem perquè ha quedat en tercer lloc en el campionat de dansa irlandesa. A veure, aixeca't, sisplau. Aixeca't perquè m'han dit que t'he de vestir. Bueno, sí. Explica'ns una mica per què tu, de Girona, et vas presentar al campionat de dansa irlandesa. Des de l'escola mediterrània. Perquè aquella dita que diuen hi ha gent per tot, doncs sí. Sí, és a veure, aleshores, tu d'on et ve això? Jo, mira, quan tenia 11 anys vaig veure el DVD de Lord of the Dance, que és un espectacle... Tots l'hem vist. Sí. Està molt bé. És molt impactant. Molt bé. Sí. Vaig veure això i jo vaig dir, jo vull aprendre a fer això. Ho vas aprendre també, que ara ets, ja has estat en el tercer lloc. Sí. Allà tens l'escenari, perquè nosaltres també des d'aquí volem saber com funciona això de la dansa irlandesa. Què et sembla? Ens fas una demostració? Us ensenyo ara? Molt bé, vés cap allà. Gràcies. Que bonic el vestit que s'aguanta sol. Sí, pues deu tenir un tutú, suposo. Fet aquesta demostració de fins on ha arribat gràcies a tots aquests assajos. Ha arribat al Campionat del Món de dansa irlandesa i ha quedat en tercer lloc. Moltes felicitats. És impossible, això. Molt difícil, molta cama i poc braç, per cert. I on hi ha molt... Gràcies també a la Betlem Burset, que volia fer un recordatori per la seva escola, que tant l'ha ensenyat. Aquest any he estat cursant un màster de dansa irlandesa a la Universitat de Limerick i només ens han agafat 3 persones, una russa, una irlandesa i a mi. I, bueno, he estat tot aquest any allà. De fet, acabo d'aterrar amb l'avió. I, bueno, el meu projecte és obriré escola, començarem per aquí a Barcelona, aviam si la gent s'anima i podem anar a competir. Perfecte. Moltíssimes felicitats per aquests èxits en el món de la dansa irlandesa. I nosaltres acabem amb la banda sonora d'E.T., un dels títols que molts vam anar a veure justament al Cinema Urgell, que ahir va tancar portes. Havia obert a principis dels anys 80 i hauria fet 50 anys justament al mes de setembre. Ho deixem aquí. Que tinguin molt bon cap de setmana. Adéu. Se'n recorden, E.T.? Aquesta sí que la